la Laia. Estic contenta perquè el meu equip ha guanyat. Som l'equip de les mosques i els mosquits. Tenim una copa de la nostra pilota que es diu Pica-Pica. Aquest és el Miquel, està d'esquena. El Miquel no està mai quiet, no es cansa mai. És el que ha colat més pilotes a l'equip dels hipopòtams. O l'equip campió. Du coques de mel i paquets de xocolata. Tots piquem una mica de tot i estem contents. Un aplaudiment.